El Terrassa ja està en marxa. Aquest dilluns a les 9 del matí arrencà la pretemporada pel conjunt que dirigirà novament Jordi López. El municipal de Can Anglada serà la base d'operacions dels terrassistes durant el primer tram de la temporada fins que a finals d'any tornin a l'estadi olímpic. El tècnic compta amb 24 jugadors, entre els 9 que s'han renovat, les 8 incorporacions i els 6 jugadors que estan a prova. Una plantilla per il·lusionar en una temporada a la segona federació molt més exigent que l'anterior i amb la dificultat que suposarà el canvi d'escenari. Molt contents de la plantilla que estem confeccionant. Al final teníem molt clar l'exigència del grup, no? Aquest any, més encara que l'any passat. Primer pel grup, que al final jo crec que era el pitjor escenari que... pitjor, vull dir, a nivell de a priori la dificultat que podia suposar. I amb els valencians i els de les Illes, no? Que al final el nivell doncs, és altíssim i ens exigiran doncs, molt més. I després, evidentment, no? la dificultat de començar en un context i marxar sense saber la data en un context que no té absolutament res a veure. Per tant, tot això doncs, implica una dificultat màxima. El capità Àlex Fernández i el davanter Aitami han apostat per continuar al Terrassa, tot i tenir ofertes per marxar. Tots dos veuen l'equip amb opcions de lluitar per l'ascens. Jo estic aquí perquè vull tenir un rol protagonista, o sigui, evidentment que intentaré guanyar-me les oportunitats de la manera que faci falta. Bueno, els rivals et marcaran també, però bueno, jo crec que al final l'exigència també ha de ser nostra, veure que al final l'any passat no estàvem de pas, sinó que vam fer moltes coses bé i per tant nosaltres doncs, hem de donar aquest passat endavant i creure'ns-ho i bueno, veure que estem a la categoria doncs, per competir des d'un inici per tot. Siempre intenté priorizar al Terrassa, hemos llegado a un buen acuerdo, estoy muy agradecido de volver a estar aquí y si estoy aquí es porque quiero, sin ninguna duda, hubiera podido estar en cualquier lado, pero he querido priorizar, sé del esfuerzo que ha hecho el club para que yo pueda seguir aquí, así que hay que intentar desde un principio empezar muy bien, mantener una buena dinámica, una estabilidad para, como te digo, llegar a esos meses finales con opciones de jugar algo bonito i superar l'any passat, que és la intenció d'aquest any. Més enllà de la plantilla, que encara no està tancada en la recerca d'un central, el cos tècnic presenta novetats amb Marc Coma com a fisioterapeuta i Manuel Hermosa com a nou delegat. Durant aquesta setmana, el Terrassa s'entrenarà diàriament abans d'afrontar els primers amistosos al torneig d'històrics que arrenca l'1 d'agost.